Què és un assaig clínic? Un assaig clínic és un estudi experimental comparatiu que es du a terme amb la finalitat d'avaluar l'eficàcia i la seguretat d'una intervenció. És un procés controlat per un grup de científics especialitzat en l'àrea de recerca. Aquests avaluaran les condicions de l'entorn, la interpretació dels resultats obtinguts i les característiques dels pacients que hi participen. L'objectiu principal dels assaigs clínics és provar l'eficàcia i la seguretat dels nous fàrmacs, productes sanitaris, vacunes i procediments mèdics. Això permet determinar si un nou tractament funciona i és segur abans de la seva aprovació per a ús general. Comparar nous tractaments amb els ja existents per veure si són més efectius i avaluar diferents dosis i formes d'administració per trobar el règim òptim. Alguns beneficis que podem adquirir als pacients poden ser oferir l'accés a tractaments innovadors en un entorn controlat, avaluar l'impacte dels tractaments en la qualitat de vida dels pacients, estudiar els efectes secundaris i la tolerabilitat de nous tractaments i obtenció de dades per l'aprovació regulatòria. Fase preclínica. La fase preclínica inicia amb la preparació del fàrmac, cosa que inclou les proves d'estabilitat i formulació de la molècula, fins a les proves del metabolisme en farmacologia experimental, tant en models in vivo com in vitro. Fase 1. L'objectiu dels assajos en fase 1 és descobrir si un tractament és segur i trobar la millor manera d'administrar el tractament nou, com ara per boca o per vena. Els assajos de fase 1 normalment inclouen menys de 100 pacients sans que es divideixen en petits grups. El primer grup rep una dosi de medicina nova. Els metges poden prendre mostres de sang o orina per mesurar el nivell de la medicina als pacients. Si el primer grup no té efectes secundaris severs, aleshores un grup nou rep una nova dosi més alta de la mateixa medicina. La dosi augmenta en cada grup nou, fins que els metges troben la millor dosi per als estudis següents. En cada augment de dosi, els metges fan proves a cada pacient per veure si estan responent al tractament. Fase 2. Normalment, entre 100 i 500 pacients participen als assaigs clínics de fase 2, fins i tot si l'objectiu principal és veure si el tractament funciona. A més, els metges encara controlen molt de prop els efectes secundaris dels pacients. Es formen dos grups de pacient. Uns rebran la medicació nova i altres el placebo, que és una solució salina que no té cap efecte per la salut. A la fase 3 estudien si un tractament nou és millor que un tractament estàndard. Els assajos de fase 3 inclouen milers de pacients de tot el país o el món. Cada pacient inscrit en un assaig clínic de fase 3 té una probabilitat d'estar en un dels grups següents. El grup control, que és el grup que rep el placebo, o el grup d'estudi, que és el grup que rep el tractament nou que s'està provant. Els metges no saben si el tractament nou és millor que el tractament estàndard, però com s'assignen els pacients als grups? Un ordinador decideix quins pacients estan al grup control i quins estan al grup d'estudi. Tenen la mateixa probabilitat d'estar a qualsevol grup. Ni el pacient ni el metge ho decideix. És aleatori i només es deu a l'atzar. El meu metge sabrà en quin grup em trobo jo? En els estudis sex simple, els pacients no saben si són o no són el grup control o el grup d'estudi, però els metges sí que ho saben. En canvi, als estudis doble sec, ni els pacients ni els metges saben quins pacients estan a cada grup. Fase 4. Trobem més informació sobre els beneficis i els efectes secundaris de llarg termini. Als assajos de fase 4, els metges estudien tractaments que ja han estat aprovats per la FDA. L'objectiu dels assaigs de fase 4 és continuar estudiant els efectes secundaris d'un nou tractament en tot el món. Què és el Parkinson? El Parkinson és un trastorn neurodegeneratiu progressiu que afecta principalment el sistema motor. És una malaltia crònica del sistema nerviós central que es caracteritza per la pèrdua gradual de neurones en certes àrees del cervell, especialment les que produeixen dopamina. Aquesta pèrdua de dopamina provoca alteracions en el control del moviment i la coordinació en l'organisme. Característiques del Parkinson. El Parkinson es caracteritza per la pèrdua de neurones que causa una neurodegeneració. Aquesta afecta el sistema motor del cos. Les alteracions més típiques del Parkinson al sistema motor són tremolors en repòs, rigidesa muscular i dificultat per mantenir l'equilibri. Després també expressa efectes com l'alteració de la parla, demència i inclús depressió. Aquesta pèrdua de neurones a l'enfermetat del Parkinson involucra diversos factors, com podria ser l'acumulació de residus tòxics, i on afecta el sistema d'eliminació i reciclatge de residus tòxics a les cèl·lules. El nombre de lisosomes, estructures cel·lulars encarregades d'eliminar aquests residus, està dràsticament disminuït a les neurones afectades per Parkinson.
L'acumulació d'aquests residus provoca un funcionament anormal i les condueix a la mort. El nostre assaig clínic. En un laboratori vam trobar un fàrmac que eliminava l'alfa-sinucleïna, que és el principal residu tòxic causant del Parkinson. L'alfa-sinucleïna és una proteïna que les neurones produeixen normalment, però que en algunes patologies, com la malaltia del Parkinson, s'acumula de manera excessiva a l'interior d'aquestes cèl·lules. L'alfa-sinucleïna controla el moviment i la forma dels mitocondris. En conseqüència, a l'acumulació d'aquesta, els mitocondris no es desplacen amb normalitat i això causa els problemes de mobilitat en els pacients. Per provar que la nostra hipòtesi sobre aquell fàrmac era certa, vam concentrar-ho en una pastilla. Llavors vam iniciar el procés preclínic. Abans d'iniciar els assajos en humans, vam realitzar estudis en cultius cel·lulars i en models animals per avaluar l'eficàcia del compost per eliminar l'acumulació de tòxics, alfa-sinucleïna, en cèl·lules i teixits, la toxicitat i la seguretat del fàrmac. Després d'haver comprovat l'eficàcia del fàrmac en animals i cultius cel·lulars, es passarà a la fase 1 de l'assaig, on s'avaluen els efectes que té la pastilla en persones sanes per així establir que sigui un tractament segur. Aquesta fase comptarà de 30 pacients voluntaris que rebran una dosis del fàrmac durant 3 mesos. El procediment seria l'administració de dosis creixents del fàrmac, la monitorització intensiva dels efectes adversos i l'anàlisi de sang per avaluar la farmacocinètica. Al demostrar que la pastilla per eliminar els residus tòxics no produeix cap efecte negatiu en els humans sans, es passa a la fase 2, on es determina si el tractament és efectiu en pacients amb un estat de Parkinson lleu. Per això s'estableixen 2 grups de persones diferents. A un d'aquests se li subministra el medicament i l'altre placebo per tal d'establir un grup control. Aquesta fase consta de 200 persones amb Parkinson lleu que es tractaran durant 12 mesos. Primer, assignació aleatòria a diferents dosis del fàrmac o placebo. Després, avaluació periòdica dels símptomes motors i no motors. I per últim, mesura de biomarcadors d'acumulació de tòxics en sang i líquid cefalorraquídeo. Fase 3. Es prova el fàrmac en un grup més ampli de persones i amb Parkinson en estats diferents per acabar de comprovar la seva eficàcia. En aquest cas, s'estableix un sistema multicèntric, aleatoritzat, doble cec i controlat amb placebo, per tal de no portar a cap resultat no fiable. En aquesta fase prèvia al llançament del producte al mercat, es tracten a 1.000 pacients durant 24 mesos per tal d'establir més fiabilitat. Per últim, un cop no hi ha cap dubte que el tractament funciona, el producte surt al mercat donant pas així a l'última fase que tracta d'avaluar l'eficàcia a llarg termini. En aquesta fase participen totes les persones que comprin el medicament. En total, un assaig clínic pot durar entre 6 i 7 anys, però aquesta xifra pot variar.